Jiménez, con los equipos que hay de la Fisic, Renovables, equipo Roche Black, Huelva de Santos, lo número 1, Pau Monté, lo número 13, Adrián Roldán, lo número 3, Kim Coronado, lo número 4, Aniol Martínez, lo número 5, Paula Artiol, lo número 6, Capital, Lewis Bosch, lo número 7, Ferrat Guiu, lo número 8, Paul Pugat, lo número 9, Marlington Olvera, lo número 10, Andreu Guiu, lo 11, Adam Chocra, y lo 22, Oliver Serrano, entrenats per Iván Descarrega. Y pasemos ahora al equipo Groguet, Becerros Team, el número 1, Joan Palazón, lo número 19, Eric Diosiván, el número 99, Nico García, lo número 2, Sergi Grau, el 3, Izan Cross, el 4, Marc Rius, 5, Dani López, 8, Armand Fusté, 9, Arnau Pérez, 10, Mike Bernet, 12, David Pérez, 14, Martí Guiu, entrenats tots ets per Manel Landa. Moltes hores de l'equip que molt esportivament se saluden abans de començar la gran final de la Fris League Ebre Renovables. De la Fris League, som una família i així s'ha demostrat durant tot el torneig. Thank you.
Patrick Messing Jordan, pelota Frisbee. Será pilota para Becerros. Wolver Santos, que sube en un 11 inicial. En Aniol Martínez, Andreu Guiu, Lewis Bosch. Oliver Serrano. Valentino Olvera y de Ronacio. Atención a la jugada ofensiva que acaba de volver Chacos. La otra parte, Juan Corazón. Bien con volver Chacos, efectivamente, con una presión por alta. Pero se va a entrar el sub de algún robo de pilota para obtener un chuta porta a prop, tot i que Becerros traient la pilota super bé. I que està de l'imprès que prova el xut. Bona pilota, que fa un bunker, molt segur, plantejant la pilota cap a dalt, molt segur porter de futbol sala del Trix, molt segur, fa un bunker. Corner que farà efectiu a Ron Costé quan així li marqui Manuel Tidós. Atenció al corner. Al lluny, pilota que entra al segon part, que no ha aconseguit rematar cap jugador proper. Molt bon detall individual a la dreta, però és capità de Becerros, dominant el mig del camp. Té capità l'hora, Així ho fa, fora! Un estrany de marcar el primer gol, el que s'ho notaria, com a tant de part, gol del Santos, Andreu Guiu, bona estirada de Joan Carazón, tot i que no ha calgut el seu esforç. Ara de porteria el forcer de gol del Santos. Ai, perdó, per favor. Thank you.
Sacos, una altra aturada de Joan Palazón, va de gran chut, de verdad que un barra de mal, que son las dos carreras. Thank you.
Sánchez que va a tirar alguna cosa. Molt bé, des de Xarxa fan el reunió que surt ràpidament a la contra. Molt bé, el Montes. Presidente Becerros, Nico García, con el número 39 en posició d'atacant ara mateix. Presidente Becerros, adelante presidente, lo tenim al sofà del mig del camp, a Sant Massip. Nico García, jugant ara mateix el número 99, defensant els colors del seu equip, dins del camp. Si ho pot trobar, xuta, però viu, refusat per la defensa de Becerros. Corner para el gol del Santos. Control de la bolsa de aquí, corner en cur. Con chuta Lewis, hola. ¿Dónde está? Dentro va a portería el capitán de gol del Santos. Somi, afición. Volviendo a presionar la cámara de defensa, la otra, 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 la Discussió, molt esportivament represa per part del president de Becerros, traurà de porteria Pau Montec. Pensa que l'àrbit Titos encara recrimina alguna cosa als jugadors. Jueguen, jueguen! De Hernán Rius, con la recuperación del Imperial Max Rius, cuando le han ganado el portero, que es Joan Corazón. Tema de final, y eso implica mucha competitividad, y por tanto implica cada pilota, es porque el rival, desgraciadamente, eso también implica algunos cops después de jugadores, rápidamente se han de recuperar. Volen seguir disputant la final, és el cas d'Oliver Serrano,
Reyes van a recuperarse de un cop. Inmediatamente el cop de Leo. Y son yo libera, seguís jugando. Indicarà quants jugadors competiran en estos dos últims minuts de la primera part de la gran final. Som en Xema Tau i Subrun. Un contra un en esta final. Que millor! Quina competitivitat és igual un 1-1 a la final. El 22 de la mateixa explicada és només els jugadors van sortir un contra un cortés, ara però ha sortit un contra un pur, abans havia sortit el logo de la Frisbee, que sempre cabe un contra un la Frisbee, un contra un cortés, ara veurem si és el mateix o no és el mateix, així és com el que veig erros. Estem a l'expectativa de veure si un contra un és el cortés o no. I seguirem, quan sortirà la pilota fora, així ho farà Wolverhampton. Pot ser el mateix jugador que estigui defensant, o volen fer un canvi, per xutar des del mig del camp i provar de superar el jugador de Becerros. Aquí contra un, ara sí, totalment pur, que viure a la Frisbee, el primer i únic. Es col·loca Andreu Guiu i Nico García per disputar que serà la primera pilota, conscients que si no la guanyen poden rebre un gol. Els dos jugadors a la línia de
tonterías indicadas dictitos y Antisur en vez de la pieza para cortarse el primer chut. Insula creo que un pico que la espera, creo que con chuta directa la arbitra indica que con chuta desde el mid del drama, así es con la mala pelota, el primer chut. Chuta creo que el chuta, pero Guiu, un chut, un gol. Ahora el chuta, Andreu. Ahora, Tura Nico, un gol en la ciudad por parte del jugador barra president, barra porter de Becerros, que ahora solo la pelota controlada por fe el chut a la portería de Andreu Guiu. Planta la pelota, Nico García, preparado para chutar. El chut. Atura el pit, Andreu Guiu, que rápidamente surt. Buscava una pelota ràpida per sobre, no ha pogut ser, se prega amb calma. Buscava una altra vegada el xut des del mig del camp. Nico preparat, Andreu preparat. El xut d'Andreu buscant porteria. Atura el pit, també. Molt ben posicionat. L'àrbit que sembla ser que deixarà l'última. Deixarà l'últim xut de Nico. ¡Chut de Nico! ¡Fuera! Y final de la primera par. Anem amb l'empat a 1 al marcador. Més igualat no podria estar. Ha marcat Andreu Guiu. Anem amb 1 contra 1. Bon gol. Bona competició, bon futbol i bon ambient que estem vivint aquí a la Verdolera. I comença la segona part de la gran final, comença la segona part en possessió per Becerros. Thank you.
disfrutar esta parte. Molt desviat de la posició de Joan Parazón.
aquells becerros, apostar el capçó i s'ha vingut. Recupera un gran de Rius, falta de Barrington, buscant recuperar la pilota, primera línia, no ha aconseguit, ha comès falta. Si Becerros buscarà un desplaçament llarg, que guanya el Rocker, tot i que la pilota no arriba. Adrián Roldán escollirà quin dels seus jugadors és millor per treure la pilota. El segon és la línia llarg. En moment, una defensa de l'Eta. Barro! La gran canvi de porter, surt Joan Palacón, un aplaudiment al porter de Cerros. Sembla que es manté a l'espera per si hi ha un problema. Porter actual, Eric Josivan. Eric Josivan igualadíssima la final de la Flix League de renovables, tot molt igualat, tot i l'avantatge de Wolverhampton, de moment, tot perdó de Ferros. 2-1 guanya l'equip groguet, tot molt igualat, però encara per disputar. I tenim carta! Carta de Wolverhampton, treu carta l'equip de Ferran Llop i Berta Drets. Treu carta, serà també treu carta l'equip de Becerros. Pensem que Becerros, efectivament, Becerros té roba carta. Això significa que la carta que havia de fer Wolverhampton és automàticament presa per Becerros. Sabrem quina és la carta que havia fet Wolverhampton, però ha robat de Ferros. És gol doble la carta que havia fet Wolverhampton per intentar remuntar el partit, però que de Ferros ha robat, per tant, durant dos minuts, és gol doble per de Ferros per intentar ampliar la seva avantatge. Thank you.
Falta favorable a Wolves Santos, se dice que Mark Bernay está tocando la pelota en la mano, implica una falta bastante peligrosa. Bastante chuta terna, por el cielo por el Andreu, con el mismo descoloca la pelota, posibilidad de chute viaje al jugador de Badalona, vamos a chutar a Wolves Santos. Prepara para chutar. La bola, buscando el control del su Martín, la estancha momentánea del marcador, vuelve Sancos en cambio, buscan rápidamente ampliada, una contra con esta Andreu, que pincha la marquilla el chute Andreu, ¡hola! Duda está de marcar para la escuadra, el jugador de vuelve Sancos, Andreu Guiu, gran conducción, gran chute, tiene otro bar, la charcha que arroja de defensa, Joan Pardón. Sobre descanso
sobre la pilota Mar Rius, con regata a la número 7, vuelve el Chacos para Arquiol. Posada y uno, al marcador.
para la chupada de David Pérez. El equipo de Rubén Santos, llamado. Gol del salón, llamado gol del salón. Prepara para buscar el gol de la banda Córdoba. Aquí, Adrián Pensó de mí. A nivell dels dies dissabte i diumenge, crec que ha sigut tot un show, un festival del futbol, i si ho he de puntuar, no t'ho podria puntuar perquè crec que ha anat tot, com, no com ho esperàvem, sinó que ha sigut, jo crec que la paraula és brutal i ha sigut, ja et dic, un festival de futbol. Doncs va ser un dia qualsevol d'entrenament que juntament amb Ferran, que és un dels organitzadors juntament amb Berta, ho parlàvem així més en plan conya i a poc a poc ens vam anar engrescant i va començar a reunir-nos a les graderies del futbol sala quedant mitja hora abans dels entrenaments i cada cop veia que agafava una gran magnitud fins que hem arribat aquí, que si ens ho haguessin dit des del primer moment no ens ho haguéssim cregut mai.